Entrena't a Sabadell. Aquest podria ser un bon eslògan per promocionar les virtuts d'aquesta ciutat catalana per a la preparació d'atletes. I si no, que li diguin, li preguntin a la reina del mig fons, l'etíop Gensebe Dibaba, que va tombar el rècord impossible dels 1.500 que s'havia mantingut vigent durant 22 anys, passa la meitat de l'any a la cocapital del Vallès Occidental. Allà, on troba les millors condicions per posar a punt el cos de cara a la gran competició, ha rebut també un equip de TV3. Un matí qualsevol al complex municipal de Sant Oleguer, a Sabadell. La corredora més ràpida de la història de 1.500 es recupera de les emocions d'aquest estiu. El juliol, Gensebe Dibaba va batre un rècord que era vigent des del 1993. I fa dues setmanes es va proclamar campiona del món a Pequín. Els èxits que l'han portat a guanyar l'Aureus a millor esportista femenina de l'any... Gensebe Dibaba. ...els ha preparat a Catalunya. L'atzar la va portar a casa nostra. L'exatleta Miguel Quesada va viatjar fa uns anys a Etiòpia i va conèixer Jama Aden, l'entrenador de Dibaba. I asked him if he was looking for a training camp in Europe. Jo li vaig dir que Sabadell estava molt bé. Normally we used to go to Sweden, we used to go to Germany, we used to go to Switzerland. Ho tenen tot perquè combinen una mica el que diem, no? El bosc, el riu, en el gimnàs i la pista. La preparació de Gensebe Dibaba semblava que anava bé. Victòria al míting internacional de Barcelona amb polèmica involuntària per celebrar el triomf amb una estelada. Però unes setmanes abans del Mundial va saltar l'alarma. La manera de córrer de l'etíop li deixava seqüeles a una part molt delicada, la planta dels peus. Té una tendència de trepitjar per la banda de fora. Això li produïa una durícia molt important. Vam estar treballant quasi 8 hores, diversos dies, per aconseguir-li minimitzar això. Poca gent pot dir que té dues germanes medallistes olímpiques. Sobretot una d'elles, Tironeix Dibaba, és el gran referent de Gensebe. Tironeix ha buzuna garrartanyalec, buzuna gar lazi daraja inders, mekniyat emiswanat, ullem tankarra ndon tefelgalec, ullem tankarra ndon temekrenyalec. La seva germana Tironeix va guanyar ors olímpics en els dos últims jocs, Pequín 2008 i Londres 2012. Ara li toca a ella el difícil repte de portar a casa la medalla més preuada.